L'Associació d'Empresaris dels Mercats Municipals de Palma demanen més mesures d'higiene i de seguretat al mercat de Pere Garau. Demanen un informe tècnic de sanitat per conèixer les necessitats sanitàries. També reclamen una nova sortida per evitar aglomeracions. A més, sol·liciten la contractació d'un nou vigilant i un punt al mercat perquè els clients es puguin desinfectar les mans i posar-se guants. Són les propostes presentades per aquesta associació adherida a la PIMEM. Diuen que l'objectiu és reforçar les mesures que ja s'apliquen. Parece que lo que se está esperando es que la situación se resuelva por sí sola y lo que demandamos desde dentro del mercado es un poco de proactividad. 25 dels 36 negocis que han continuat oberts durant l'estat d'alarma han signat aquestes peticions que ahir traslladaren a la direcció del mercat. Lo que han signat i han presentat en el mercat de Pere Grau no és exactament lo que s'ha presentat com a nota de premsa per part de PIMEM o aquesta associació, que nosaltres no tenim hagut de conèixer ni sabem qui són perquè són de constitució molt recent. Avui la direcció del mercat de Pere Grau assegura que han donat resposta a l'escrit. La reunió l'han emplazado para el día 17 de junio, lo cual no va a paliar la situación hasta ahora. Yo entiendo que ellos han intentado hacer todo lo que en la medida de lo posible han creído que era lo necesario, pero sin embargo vemos que las medidas han sido escasas. La direcció del mercat, per la seva banda, defensa que han imposat totes les mesures imposades per les autoritats. Mesures que també s'apliquen als altres mercats de Palma. En el mercat de l'Olivar, per exemple, fem un control d'aforament els divendres i els dissabtes de la peixateria. D'altres mercats, com el mercat de Santa Catalina, quan hi ha dies forts, tanquen dues portes per tenir també un control d'aforament. Protocols que s'adapten segons l'afluència i l'estructura de cada mercat.